Tot d'una, el seu cap va xocar contra el sostre de la sala. De fet, ara tenia més de 9 peus d'alçada, i de seguida va prendre la claueta daurada i va acostar-se corrents a la porta del jardí. Pobra Alícia, gitada a terra de costat, només podia mirar al jardí amb un sol ull, però obrir-s'hi pas era més impossible que mai. Es va asseure i va començar a plorar una altra vegada. «T'hauria de fer vergonya», va dir Alícia, «una xica gran com tu», però què ho podia dir? Continuar plorant d'aquesta manera. «Para ara mateix. És una ordre». Però així i tot va continuar vessant litres de llàgrimes fins que la va envoltar un gran bassal d'unes 4 polzades de profunditat que baixava fins al mig de la sala. Després d'una estona, va sentir un lleuger tamborineig de peus en la distància i es va afanyar a eixugar-se els ulls per a veure qui venia. Era el conill blanc, que tornava, vestit esplèndidament, amb un parell de guants blancs de cabritilla en una mà i un gran ventall en l'altra. Venia trotant amb presses i corruixes i mentre s'acostava anava murmurant entre dents. «Ai, la duquessa, ai, es posarà furiosa si la faig esperar». Alícia se sentia tan desesperada que estava disposada a demanar ajuda a qualsevol, de manera que quan el conill li va passar pel costat, va començar a dir, amb veu baixa i temorosa, «Per favor, senyor». El conill es va sobresaltar violentament. Li van caure els guants blancs de cabritilla i el ventall i va desaparèixer en la foscor tan de pressa com va poder. Alícia va recollir el ventall i els guants i com que feia molta calor a la sala, s'anava ventant mentre parlava. Mare meua, que estrany que és tot avui. Ahir tot era com sempre. I si anit em vaig transformar en una altra? A veure, era la mateixa quan m'he alçat avui, de matí? Quasi diria que puc recordar que em sentia un poc diferent. Però si no sóc la mateixa, la pregunta següent és «Qui dimoni sóc?» Ah, això és l'autèntic enigma. Les aventures d'Alícia al País de les Meravelles, Lewis Carroll. L'Agró va saltar de la bicicleta davant de la porta de l'escola. Hi havia un home alt observant un dels panells de la paret. Era el de l'Agró. L'home portava una americana amb solapes negres i cua. En algun moment havia estat de color blau cel, però estava tan bruta i esparracada que costava estar-ne segur. Portava sabates de xarol plenes d'esquerdes i els cabells despentinats. Semblava un músic de casaments que hagués caigut en un aiguamoll. L'Agró va entrar a la bicicleta al pati i va llançar una ullada al rostre de l'home. El tenia destrossat. No de la mateixa manera que ella. No era una cara esgarrada de naixement. En el seu cas, era el resultat de molts anys de deixadesa. La tenia esgrogueïda i inflada i els llavis entreoberts deixaven veure un paisatge erm i emmarronit en lloc de dents. L'Agró va lligar la bicicleta a cuitacorrents i ja havia arribat a la classe abans de recordar-se de les bessones, però les va veure assegudes al seu lloc. Pel que semblava, aquell dia no li havien preparat cap benvinguda. Se sentien crits al passadís. L'Eric va entrar i va tancar la porta darrere seu, però un segon després es va tornar a obrir d'una revolada i va picar contra la paret amb un cop fort. L'home de la cara groga va entrar a l'aula. Portava el panell de l'Agró sota el braç, encara amb els claus enganxats a les cantonades com si l'hagués arrencat de la paret. «Qui ha escrit això?», va preguntar amb veu rogallosa. El conserge va entrar seguint-li els talons. Al passadís s'havia reunit un grupet de mestres i alumnes. «Ja hem trucat a la policia». «Què passa?», va preguntar l'Eric. «Aquest rodamón va de classe en classe fent molt d'enrenou», va esbufegar el conserge. «He intentat aturar-lo». L'home de la cara inflada es bressolava endavant i endarrere com si el món sencer es mogués i ell fos l'únic que se n'havia adonat. «Ha estat algú de vosaltres? Qui ha escrit això?», va preguntar mirant per tota la classe. L'Agró es va encongir. «Li he de demanar que se'n vagi», va dir l'Eric. La veu li tremolava. L'home ja feia per anar-se'n,
Però just en aquell moment, una de les bessones va dir: «Ho va escriure l'Agró». L'home va fer mitja volta. La bessona assenyalava l'Agró. Ella va intentar fer que no amb el cap, però l'únic que va aconseguir va ser una tremolor imperceptible. Amb 3 passos, l'home es va plantar al seu costat. Va recolzar les mans brutes a la seva taula, es va inclinar endavant i li van sumar les galtes, primer una, després l'altra. L'Agró es va apartar, espantada. «Surti ara mateix», va dir el conserge aferrant l'home pel braç. L'home va somriure a l'Agró, deixant a la vista les dents fosques i fetes malbé. «Estàs protegida», i va deixar que el conserge l'acompanyés a fora sense oferir resistència. L'Eric va anar a la taula de les bessones. «Per què heu dit que va ser l'Agró? Per què ho va escriure ella?» L'Eric es va girar cap a l'Agró. «No passa res, només estava borratxo. No passa res». Va sonar com una pregunta. Gro. Adam